Bon dia. Avui vinc a proposar-vos que feu un projecte on haureu d'elaborar qualsevol cosa, vídeo, treball, exposició, el que sigui i us vingui de gust, on el que haureu de fer és recaptar diners pels refugiats. Ja sabeu que els refugiats és un tema molt actual i que actualment s'està tractant molt i des de la classe de català vull que també fem això. Per tant, per parelles, busqueu una manera de fer un projecte i que no sigui un sacrifici econòmic tampoc, una cosa senzilleta i que pugueu recaptar diners. Ai, és que no en tinc ni idea de què fer pel treball de català. Ai, no sé. És que un text és molt avorrit. Ja. I és molt difícil recaptar diners en un text. I una obra de teatre? És massa complicat. Ai, sí, tens raó. I un vídeo? Doncs és bona idea. Ja el podríem penjar a les xarxes. És veritat, bona idea. I per cada visualització podríem cobrar 10 cèntims. Doncs sí, podríem compensar una cançó. I un ball! I hauríem de buscar informació i fotos. Molta informació, fotos, vídeos... I llavors els diners recaptats els podríem donar als ONGs. Doncs sí, és molt bona idea.